Hola, porto més de 38 anys dedicat al món de la comunicació, molts d'ells enfocats al nostre futbol català. Com bé sabeu, he llançat al mercat llibres dedicats al futbolcat i he estat, sigui per feina o per hobby, a molts dels nostres camps. Us haig de dir que m'apassiona el nostre futbol perquè me'l crec, perquè és únic, perquè és molt nostre, perquè és extremadament proper i, a més, és aquell del qual tots hem sortit, sigui jugant, informant, gestionant. Per això em va fer molta il·lusió la trucada telefònica d'en Juanjo Isern quan em va proposar formar part d'aquesta candidatura. I no el penso defraudar, ni a ell, ni a vosaltres, ni al nostre futbolcat, perquè tinc al cap un projecte mediàtic absolutament espectacular que posarà el futbolcat a l'alçada que es mereix. Serà un canvi amb experiència. Gràcies.